caram. Ahir vaig estar 5 hores jugant sense parar a la Play, a l'ordinador, a la tablet, a tot. I avui tinc unes ganes, m'he llevat i el primer que vull fer és connectar l'ordinador per començar a jugar. Estic molt nerviós. Si està la partida on l'havia deixat... Jofre, Jofre, desperta, carai! Quina pinta d'avorrit que fas! Qui ets tu? Què fas aquí? Estic dins del teu somni i he vingut a fer-te conèixer una nova manera de divertir-se i passar l'estona. Què et sembla? No crec que pugui divertir-me amb res més. Els videojocs m'encanten! Et proposo que facis un petit viatge amb mi i et faré ballar i gaudir de la música. No sé. Bueno, crec que ja que no tinc res més a fer, acceptaré la teva oferta. Anem-hi! Thank you.
dir-me quin ball més guapo. Caram, sembla que us ho passeu d'allò més bé. Em pregunto com es poden tocar aquests timbals i aquests ritmes. Vinga, Llofre, agafa un instrument i toca amb Thank you.
la música forma part de la nostra vida. La trobem a tot arreu, tant en els bons moments com en els mals moments. Thank you.
sembla que ha tornat la llum. Sabeu què? Ara mateix trucaré a en Pep a veure si em vol acompanyar a la plaça del poble. Fan festa i sembla que hi ha un grup tocant. Segur que serà d'allò més divertit. Participar d'aquesta cançó. Oh, i per què serveix aquest got?